portem 4 partits, 5 partits, 4 i 3 en empat, anem amb bona dinàmica, tots juntets i la cosa, seguim així i farem coses. Depèn del que fem dels rivals, sortim del descens i encara que no sortim, fiquem a més equips en dinàmica de descens i llavors segurament a tots els complica una mica la cosa i nosaltres tenim bona dinàmica i aquesta victòria ens dona molta vida. Espectacular. Jugar així amb la Sínia és un punt més. Hem hagut de guanyar el partit dues vegades i jo crec que sense la Sínia així, la segona, no sé si haguéssim arribat.